It's a kind of magic. A kind of magic. Què tal? Com esteu? Molt bona nit, benvinguts. Has dit, xou, sos de Canà? Que no. No. Que sou de fora, no sou res. Claro, que sou de poble, que jo sóc de poble. Sabeu d'on sóc? De la capital del món. Matí en primera fila, de Benaguasil, claro, però és que veniu de pobles i tal. En Canal sona sempre una cançó, que no sé esta ni de conya, que és el tire, tire, ahí estan, claro. I ja està, però bueno, que benvinguts a este puesto tan maravillós com són estos jardins del Palau, que bonico, de la música i tot això. I pues, el Palau de la Música, música toca avui. La Champions de Spreybacks, qui serà el millor de tots? Ho sabrem demà per la nit, perquè és avui i demà. Avui tenim tres actuacions, demà tenim tres actuacions, cinc falles d'Espobles, una falla d'ací de València, tots els que han d'anar guanyant en diferents poblacions van estar avui ací, i un jurat que va ser l'encarregat de fer de jurat. Si no, ho farien bocadillos, si no foren, si foren en esta manera, ho farien bocadillos. Però són el jurat. I estan així, anem a aplaudir-los en seguida. No us veureu perquè me pega la llumomilla, ells no, però bueno. Mireia Jorge Murcia, que és professora de ball. On estàs? Estàs de Xina, no? Però alça, t'hi saluda, que estàs així. Claro, que la gent te veig a la cara. I molt templar, molt bonica. Maria Vallesquil, que és professora de ball regional. A mi no me saluda, tio, t'ha vist. A la gent li rere, home. Després les veureu, no patiu de res. Vicent Borrego, que és maquillador, fallero, prevaquero i de tot, així el teniu. Un fenòmeno. Álvaro Muñoz Ibáñez, que és estudiant d'interpretació, que t'ensenyé Vicent i que t'ensenyé Juanqui, que és l'últim, Fernández, exacte. I este vol ser, no? Eres actor? Pues ja està. Això que faig jo així, actuar, dalt d'aquest escenari. Com esteu? Aplaudiu un poc, a veure si sou de cartó. Ah, no. Jo que susto, és que hi ha moltes vegades que jo he perdut en puestos que el públic me'l fiquen de cartó i tu estàs parlant i estan així. I aplaudiu, i resulta que són de cartó. Vosaltres no, sóc la idea de veritat. De poble, quan n'heu vengut? Ui, xe, me cague. Vota d'on sou? Benetuser no toca ara, toca el Val, el primer. Però aneu a aplaudir els del Val igual, no? A veure què va passar així, deportivitat, eh? Els del Val no estan? I per què no alceu la mà? Tants de Benetuser i els del Val no sou de poble. Què voleu ser ara, la capital del món? Eh, o què? Sabeu quina és la capital del món? Benaguasil. Benafer. Has sentit? Quina és la capital del món? Benaguasil. No tot el món pot ser de Benaguasil. Ahí no neixim nosaltres, neixen així, mos se deixis el poble. No anem a parlar de Benaguasil, que Benaguasil no ha pogut competir, perquè tampoc tenim un curs de playback, o sea que... Falla Juventude al Val! Espereu-se, espereu-se, que encara... Hosti, quines ganes tens d'eixir a l'escenari. Tu de qui fas? Tu. Del que fas, en el número tu qui eres? Quina protagonista fa? Ui, sí. Ella és puertorriqueña. Però jo crec que eres del Val. Tens cara de ser del Val, però no. És de Puerto Rico la xica, mira. West Side Story. Dos adolescents de diferents raïces ètniques, un americano i el puertorriqueño, s'enamoren de la ciutat de Nova York de los años 50. Versió de legendari música. West Side Story. No contar-vos lo que és això si no ho viste en la vida West Side Story. El que no l'haig que vist, que s'alça i se'n vaig. I ara me quedo sols així, imagineu que no. Ahí está, la falla Juventud al Val, Aurin, este concurs de playback, esta final de Champions, West Side Story, a la molta sort. Thank you.
Despierta borinqueño, que han dado la señal. Despierta de ese sueño, que es hora de luchar. A ese llamar patriótico, no arde tu corazón. Ven, no será simpático el ruido del cañón. Nosotros queremos la libertad, nuestros machetes nos darán. ¡Vámonos, borinqueños! ¡Vámonos ya! ¡Que nos espera ansiosa, ansiosa la libertad! La libertad, la libertad, la libertad, la libertad.
me quiere honrar, tan preciosa, sé que hoy me van a coronar. La, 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 la. Hoy me siento alumbrada, tan amada que puedo reinar. Otras reinas de belleza deben renunciar.
gusta, ¿no? Ara l'aplaudiment per a ells, els bons amics de la Falla Juventut i el Val. Ahí está, la foto, la foto. Ara el Xeuse, tots han de fer la foto al revés, per fixar -te. Però no hi giran des de darrere, que Xeuse. Acata, Samarro, acata-te. Ahí, tu també, el Val, el de la coleta, acata't. Ahí, és que això no hi la gent, no té gràcia la foto. Espera, espera. Jo com si fos del Val també, ja, fiqueu, ara que vinc jo, me cac... Ficau-se altra vegada ahí. Caguen, nena. Ara s'ha catxat tot i menys jo. Que no, això d'anar el cul a la gent no té que ser molt normal, no? No? No sé, però bueno. Ara fer una votació de culs no ho feu, eh? Es que hi ha il·lusió els del Val fer-se una foto, ostres, estoy con vosotros. El aplaudiment per a ells, moltíssima sort. Lo que tardem en desmontar i muntar, ja el mereixi. Ara va. Hola, que toqui, que us piquen, que ja va. Que estic una parlanta així sola i no funcionava. Anem a buscar la segona actuació de la nit. Se peguen un curros de la tramolla i totes les falles, muntant i decorant els pitos flautes, que hi ha que aplaudir-los també, que estan sentint-ho per l'aire. Però no, perquè així no n'hi ha cortina ni res, estan sentint-ho per així. Perquè n'hi ha per mitjà millor decorar, millor interpretació, millor vestuari, millor intèrpret masculí, millor intèrpret masculí, femení, etc, etc. Mira quin regalet, eh? Ja veu. Mare, quin regal, no t'arrim, no, Samarro, mira quin regal. Ai, senyor, senyor. Buscant la segona actuació d'esta nit, ells representen a València, són els d'ací. Ara va, tira-li. Costa i Borràs, Agustín Aragó, on esteu de Costa i Borràs? Les tres que esteu en el passió ja sé que sou de Costa i Borràs, aneu a ballar i fa més tres ahir. Així hi estem, ja vos sabís. I així també hi ha unes quantes com vosaltres. I ahir, les tiroleses. I el presi que té calor, ja no el presi, ja no el presi. L'expressi, que té calcó, té ventància. Ahir n'he ventilat a l'altra banda. És que... Te'n digues una cosa que no tocava. En la fàbrica de zuecos de Sanxe-Sanx, i això no sé el que fica, però bueno, més o menys és Sanxe-Sanx. Perquè com són suecos, Sanxe-Sanx, i queda bé. Tu a casa això tens Sanxe-Sanx. Iau. Cada año los trabajadores crean un zueco especial que les otorga el título de trabajador del año. Estic contant-vos de què va el número, eh? No estigues inventant-me. Esta vez en la fábrica han entrado unas becarias que por supuesto también quieren optar al cargo, pero una de ellas no se ha aprendido del todo las instrucciones, aunque hará todo lo posible por llegar a ser ella la ganadora. Ahora lo sabrem, enseguida que es comienza esta actuación, representen a València, son Costa y Borràs, Agustín Aragó, ¡clompen! Shout bravo! Angela!
Won't rerun, and you can't undo the things that you'd prefer be undone. You can never change the past, though it may haunt every breath. You can drown but be reborn if you're not frightened of death. You're so sure that I'm a rotten father, absent and lame, never interested in staying home or homecoming game. Maybe you're the one imperfect son who overreacts. Better check with all your sources before twisting the facts. So by no means did you visit Ashtonac in my youth. Can you please explain precisely why you're hiding the truth? I'm not hiding the truth. Your Honor, I would like to submit one more major piece of evidence. And then you acquit. Would you kindly tell the jury what you hold in the air? It says right here that it's a piece of what? Tell me where. Really, son, I don't know what you think you're trying to prove. It says in Ashton, and that's somewhere that you have never been to since your boyhood, but this D spells it out. There is someone living in this house. Now what's this about? You insist you've never been there. Well, that might be the case. Oh, you're lying. That's it. And I'm lying right to my face. Oh, come on, Doc. Now, how long have you and me been friends, huh? Take him away! Now to make sure, is he in my name? Oh.
ara sí. El Arle Membre, és que cal que fica el micro encara. Els amics de Costa i Borràs, Agustí, Aragón, seu complent. Guanyadors del concurs de Playa de Junta, Centre Espanyera. Enhorabona i moltíssima sort que aplaudiment per a ells. Mos queda un número. Aneu a la barra i feu gasto, que fa calor. I torneu, que senteu i mirem l'últim, que també pot estar molt xulo. Hasta ara! Demà estarà la Fira Major de València i la Corna on acompanyant-nos perquè seran les que lliuraran els premis. Així que demà sabrem el resultat d'esta Champion de Playback. Benetusser, de Pantos, l'ha encarregat de tancar esta nit a so. Crec que m'han donat una sinopsis un poc llarga, eh? Puigser dalt, després me baixes tu, eh? És que és un poc llarg, jo m'assento i ja està. Como de revista española, por la calle de Alcalá con la falda al midonay y los nardos apoyados en la cadera, me duna hasta diga, ay, tarra de chanlara, yo sé. La flamenca más castiza madrileña canta junto a sus chulapas hasta volver loco al torero. No puede vivir sin ella, pero con ella tampoco. La convierte en su musa como si una rosa fetiche fuera, sufriendo el trastorno del mundo surrealista, excéntrico y loco del genio Eugenio Salvador Dalí. Hasta llegar a endemoniarse, Diablo y su séquito le perdonan la muerte, recordando una fecha señalada de la pareja. Se acaba el fallo positivo para vivir siempre juntos. Es la actuación que esta nit tanca este single de Playback de la Champions. Ells són la falla. Plaça de Lepanto de Benetusser. Siempre juntos. Y
doce apóstoles de Berlín en 12 meses. Ooh, I like the penguinas. Quieren mi cementerio una fosa común, pues les da por cantar mi salud. Ay, los muertos aquí me pasamos bien. Yeah.
Fall de Plaça de Panto de Medusa, l'aplaudiment per a ells. Moltíssimes gràcies. No se n'aneu, no se n'aneu, perquè ara volem que pugen els dos falles que han actuat. Fem aquesta foto de família avui, de les tres falles que han actuat. I demà més, creus així, que fan la foto de tots. Xala, va, on esteu els altres dos falles? Per ahí. I tots fa que sí, foto de grupo. I demà, a la mateixa hora, les altres tres, Fallera Major de València, Cor d'Honor, i coneixerem qui és el guanyador d'esta Champions de Playback. Si no, que demà us espere, i ara vos deixem en foto de les tres falles que avui han participat així en companyia de vosaltres. El aprenent per a tots ells, per als tres grups, estaran per ahir segur que són altres dos. A la meu pujant poc a poc i ja està. I esta foto final, i esta foto del grup de les tres falles participant. Gràcies als amics de la falla Plaça de Panto de Benetúcer, als amics de la falla Costa i Borràs, Agustín Aragó, que també ha estat amb vosaltres. I demà tres més, eh? Estan per ahir les altres dos falles, no? Joventut de Albal, Costa i Borràs, Agustín Aragó de València, ells també estan així. Le Panto Benetúcer, i esta foto d'aquestes tres falles participants, vos emplacem a demà, 10 de la nit, la segona edició d'esta Champions, ja coneixer qui serà el guanyador. Moltíssimes gràcies, bona nit, l'aplaudiment per a ells, autèntics protagonistes d'esta vela de Playback, d'esta Champions de Playback. Moltes gràcies. Thank you.